Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. I 43 minuts del matí. Avui ens acompanya una de les veus més interessants de la música índia en català. Fa molts anys, quan era pràcticament una adolescent, la nostra convidada va gravar una cançó a la seva habitació, amb la seva guitarra, que es va fer viral i que li va servir per gravar el seu primer disc i per fer-se un far de concerts compartint escenari, per exemple, amb els Lacs en Bustó. Doncs bé, anys després va canviar de nom artístic, va canviar de so, va començar a publicar cançons i en aquestes, un altre dels seus temes va tornar a fer-se viral a Catalunya, en aquest cas en plena pandèmia. Després va arribar el primer disc d'aquest nou projecte, que es va endur elogis de la crítica, i ara, després d'actuar al Primavera Sound de l'any passat, acaba de publicar el seu segon treball, que es diu Una sacsejada. Aida Jiménez, més coneguda com a Guineu, bon dia. Hola, què tal? A veure, tu defineixes la teva música com a cookie trash i jo crec que ha tingut tant èxit el concepte que no he trobat ni una entrevista de Guineu arreu que no et preguntin què és el cookie trash. I no t'ho preguntaré. No m'ho preguntaràs. No t'ho preguntaré. Vale, gràcies. Però estàs satisfeta amb la repercussió d'això que t'has inventat? Sí, mola inventar-se una cosa i que la gent et faci cas. Això sempre està bé. Hi ha algú més al planeta que faci cookie trash? En català crec que no. Però, bueno, no, encara no, però espero que s'animi. Al final ho haurem d'explicar què és el cookie trash, no? Sí, sembla que sí, no? Bueno, al final tampoc és bastant obvi, Vull dir, és una barreja d'estils, no només, si per exemple, quan composo, doncs, potser les melodies semblen molt happys, no? I és com que et dona la sensació de, oh, mira, quina cançó més maca, i en realitat el que estic parlant és algo xunguíssim, La lletra és tràgica, Sí, hi ha molta tragèdia, sobretot en aquest disc. I bueno, és una miqueta aquest mix, o també com barrejar en una mateixa cançó diferents sonoritats, no? Que et porten des d'un punt així més electrònic, més chill, i de sobte peta i estem fent com gairebé punk rock, no? Llavors, aquests matisos així combinats és el que jo considero que és cookie trash, perquè al final és com les dues vessants que em representen com a persona, també. Que és irònic, perquè tu surts com a Guineu amb una cançó que es deia Entre birres, no? Que parlava de sortir de festa, de donar-ho tots amb els amics, oblidar-te'n de tot. I aquest treball, aquest segon disc, el presentes amb aquest Vull sortir i no puc. Has canviat molt entre disc i disc? O entre que va sortir la primera i aquest segon? Moltíssim. A veure, suposo que és normal, quan vaig treure la primera cançó, Entre birres, que ni tan sols la toco als directes ja. És com que no em representa. Han passat els anys, jo crec. A més, aquesta cançó era més antiga, de fet, bastant més antiga. Sí, Sí. I res, llavors, doncs, clar, ara no estic gens connectada amb aquest mood. I, bueno, suposo que es diu madurar, no ho sé, potser no és tot el contrari a madurar, però vaja, que hi ha una evolució evident. Jo és que tinc una teoria, que és que aquest disc és una mica de crisi dels 30. Tu cantes de No ho supero, per exemple, no supero que em diguin que ja no tinc edat d'això, no supero que diguin que són millors les noves generacions. Hi ha un punt d'això, de crisi dels 30 en aquest disc? Un punt no, hi ha una taca gegant, que són 10 temes. Sí, o sigui, ho reconec. Sí, no ho estic portant molt bé, això de que aquest any faig 30 anys i no sé, és que és una moguda, en molts sentits, no? Però és superpsicològic, això de l'edat. Sí, però aquí està el problema, que com és psicològic... Però pots seguir jugant, si vols. Sí, i tractant-se, no? Vull dir, al final és anar treballant, però és un moment en el que et planteges moltíssimes coses i bé, i aquestes coses fan que dubtis de moltes altres i al final doncs entres com en una espècie de loop que costa sortir, com diu la cançó aquesta, no? Però bueno, tot ho farem, vull dir, al final la teràpia és això, no? Fer aquest disc i ja veurem, amb 31 potser ja... Estàs de festa, padre, sí, i el cookie trash mor. Entre birres un altre cop, Entre birres un altre cop. Tu parles de salut mental, en el tema, també, per exemple, No ha parat de ploure, no? Parles de l'ansietat. Has volgut fer-ho volgudament? T'ha servit a tu com a teràpia?
realment m'ha servit a mi com a teràpia. Les cançons les vaig crear des de la inconsciència total. No sabia de què aniria el disc, no sabia res, només estava com centrant-me en el que era la nova sonoritat, que volia com que hi hagués un canvi evident des del darrer disc. I em fixava molt en les melodies i el que em transmetien les notes que havia escollit, no? Llavors, doncs, va ser després, quan vaig com analitzar les lletres que estava posant, que vaig dir, ostres, Déu-n'hi-do, no? Aquesta que estem escoltant m'agrada, perquè comences en plan de oh, que maco, tu i jo en una cabana, que bé ens ho estem passant, i acabes dient, mira, és que m'ho he inventat tot, això és una merda. Vols que llegim què ha dit de tu la crítica? Suposo, no ho sé. Imagino que sí que vull, ¿no? Depèn. Mondo Sonoro. La artista ofrece un trabajo cuidado con melodías finas pero con un componente trashy muy característico. En The Rock, el seu contundent comiat del puto any pandèmic es va fer un lloc a l'escena agafant el que més interessava de cada estil. Ho va demostrar amb el debut Forats Negres i ara ho supera amb un contrastat segon àlbum, una sacsejada. Hip-hop. Se ha posicionado en un buen lugar de la industria convirtiéndose en una de las propuestas más interesantes del momento en la escena indie pop. No està malament. Bueno, mira, estava així patint, en plan, aviam què... Bé, no? No, bé, ostres, molt agraïda, la veritat. No sé, al final això ho faig per mi, però tampoc tant, perquè si no, no ho publicaria, no? I al final, doncs, m'agrada saber que puc com transmetre això a la resta de persones i que ho facin seu. Vull dir, és molt guai, la veritat. O sigui que, merci. Ho deia abans, ho vas patar durant la pandèmia amb el puto any. Què et va fer més il·lusió? Aquest èxit viral o el que vas tenir gairebé de nena amb aquesta nit? Perquè vas tenir dos moments virals, diguéssim. Ja, jo fent coses rares sempre, no? Bueno. No, la veritat és que puto any estic molt més... És més jo. És que, clar, la nena de 17 o 18 anys, no? Et feies dia i de strings en aquella època. Mare de Déu, és que no sóc aquesta persona. Aquesta persona ha desaparegut. No la coneixes, no? No. Esa chica de la que usted me habla. Totalment. Bueno, tu sí que la coneixes una mica. Jo una miqueta. És que ho hem de dir, també ens coneixem d'abans de la música. Sí, amb l'Aire. Som de Terrassa, que és una gran ciutat, però també és una mica poble, i havíem compartit moltes nits a la Rasa i moltes coses. Sí, molt guai. Doncs no, la veritat és que em sento més identificada amb aquesta cançó, sobretot perquè no hi havia cap expectativa, perquè també estàvem tots com tancats en el nostre univers, obligadament, no? Totalment. I clar, no... Menys algun polític que estava de festa de rotllo, Boris Johnson. Sí, exacte. Però vaja, que al final va ser una sorpresa i em va molar moltíssim que la gent doncs, ho rebés així de bé, la veritat. Gent que et pot veure aquest dissabte aquí a Barcelona, concert, presentes aquest disc. Sí, tindré millor veu que la Tara, perquè és una mica d'hora pel matí. És de Crajillo del matí, això. Doncs sí, a la Sala Vol, a partir de les 9, amb l'Àngela Dorm, que és una altra banda d'aquí de Barcelona molt guai. I bé, això, que vingueu, si voleu. Que vingueu, sisplau. Sí. Allà ens trobarem. Aida Jiménez, més coneguda com a Guineu, escoltem aquest Una sacsejada. Et veiem a la Sala Vol aquest dissabte. Et veiem triomfant amb els concerts d'aquest any. Mil gràcies per ser aquí a Catalunya. Gràcies a vosaltres. I a seguir recollint èxits.